la pantalla perquè veieu això, un document on he fet un resum del tipus de preguntes que comentaré avui i després doncs, aniré afegint aquest tipus de preguntes a Moodle i veurem tot el procediment doncs, de creació d'aquest tipus de preguntes i el seu funcionament. Passo a compartir. Bé, el primer tipus de preguntes que comentaré són les preguntes numèriques i aquest tipus de preguntes, les característiques que tenen és que és un enunciat amb dades fixes, vol dir que tots els alumnes tenen el mateix resultat. La resposta doncs, també és fixa. Si tots els alumnes tenen les mateixes dades, doncs tots els alumnes tindran la mateixa resposta. Exemples típics, doncs, bueno, tenim un rectangle de base 3 i alçada 4, quina és la seva àrea, tothom tindrà aquí un 3, tothom tindrà aquí un 4 i la resposta per tothom doncs, serà 3 per 4, que serà 12. O si aquest rectangle té base 2 i alçada 5 i demano pel perímetre, tothom tindrà base 2, tothom tindrà alçada 5 i la resposta per tothom serà 14. Aquest tipus de preguntes doncs, perquè practiquin els alumnes va bé, però si volem que els alumnes tinguin resultats diferents, dades diferents i resultats diferents, hauríem de fer servir algun altre tipus de pregunta. Totes les preguntes que faré avui implicarà que són d'alguna manera o altra numèriques, llavors amb resposta numèrica. Un altre tipus de preguntes, que és el que dedicaré més temps, són les preguntes calculades simples. Aquest tipus de preguntes té un enunciat amb dades variables locals. Vol dir que aquestes variables afecten només a la pregunta on han estat creades aquestes variables. Aleshores, la resposta, cada alumne tindrà números diferents i, per tant, la resposta també serà diferent i es calcula a partir d'una fórmula, la fórmula que nosaltres posem, que és la que calcularà la resposta que tingui doncs, aquell enunciat. L'enunciat també té possibilitats de posar-hi fórmules. Aleshores, l'enunciat és diferent perquè tindrà números diferents i el resultat serà diferent per a cada estudiant. Bé, això no és ben bé cert del tot, sinó que és, si nosaltres generem les variables locals, podem generar, per exemple, 20 números aleatoris i si tenim 30 alumnes, doncs segur que hi haurà alumnes que tindrà dades que també tingui un altre alumne. O fins i tot, encara que tinguem 20 variables, hagin generat 20 dades aleatòriament d'una variable, aleshores, encara que hi hagi només 10 alumnes, com a cadascú se l'assigna aleatòriament alguna de les 20 variables que s'han generat, 20 valors que s'han generat, doncs pot ser que els alumnes també tinguin, hi hagi alumnes que tinguin les mateixes dades que d'altres, però en principi els alumnes no sabran si tenen les mateixes dades que el del costat o no. Poso que té una interfície de creació senzilla, les calculades simples, perquè es creen amb una sola pantalla, igual que qualsevol altre tipus de pregunta. Allí posarem les característiques, la resposta, les opcions de resposta, en el cas de que n'hi hagi més d'una, i amb una sola pantalla doncs, crearem la pregunta com estem acostumats a fer. Exemples que podem tenir, doncs bé, ara l'exemple de l'àrea d'un rectangle, ara en comptes de posar aquí un número concret a la base o un número concret a l'alçada, doncs aquí poso entre claus doncs, el nom de la variable, una variable, el nom de l'altra variable i posaré la resposta
com se calcula la resposta, que si és l'àrea, doncs és multiplicant la base per l'alçada. O si és el perímetre, doncs cadascú tindrà el valor de la base quan estiguem a la pregunta del perímetre, l'alçada del rectangle, i quan demani pel perímetre, doncs he de sumar base i alçada i multiplicar-ho per 2 per obtenir tot el perímetre del rectangle. I això que he comentat abans, que l'enunciat té possibilitat de posar-hi fórmules, doncs ho podem veure aquí. Quina és la raó quadrada de num? I la resposta és num. Imaginem que num, ell genera la variable num i li surt 4. Doncs l'alumne veurà aquí quina és la raó quadrada de num per num, seria de 16. I la resposta doncs seria 4. Llavors, a l'enunciat també hi ha la possibilitat d'afegir-hi fórmules en el cas de que ens interessin, fórmules que afectin doncs aquestes variables de les quals genera valors. Aquest és el tipus de pregunta bàsic i crec que més important de cara doncs, a generar enunciats on cada alumne tingui números diferents i per tant, resultats diferents. Aquesta pregunta calculada simple és un subconjunt d'un cas més genèric, que és la pregunta calculada així en general. La pregunta calculada té alguna característica més. Les característiques bàsiques serviran, de la calculada simple, serviran, crec que, per al 95% dels casos en què hàgim de fer aquest tipus de preguntes. Potser en algun cas no cobreix totes les necessitats i hem de recórrer a la pregunta calculada així més genèrica, que té alguna característica més. I el cost que s'ha de pagar és que aleshores és més, la interfície és el més complicada que el de la pregunta calculada simple. La interfície realment hem de passar per 3 pantalles abans de realment crear la pregunta. En aquestes preguntes calculades genèriques, com hem comentat, engloba totes les característiques de les preguntes calculades simples i n'afegeixen d'altres. Una d'elles és que l'enunciat pot tenir dades variables comunes que afectin a més d'una pregunta. Si a mi m'interessa generar variables, valors per variables, però que afectin no només a la pròpia pregunta, sinó a d'altres preguntes de la mateixa categoria, totes les preguntes que vulguem que estiguin afectades per aquestes variables comunes han d'estar a la mateixa categoria on creem les preguntes aquestes calculades. Si canviem de categoria, si les creem en categories diferents, llavors ja no reconeix les variables comunes que s'hagin pogut crear. La resposta calculada doncs és a partir d'una fórmula, igual que abans. Remarco una fórmula perquè no es pot posar doncs més d'una fórmula a la resposta d'una pregunta calculada, ni fer servir un programa que calculi la resposta, sinó que s'ha de posar doncs, una sola fórmula que calculi doncs, el que vulguis calcular en aquella pregunta. També l'enunciat serà diferent i el resultat serà diferent per a cada estudiant, excepte bueno, els casos d'aquests en què per causes aleatòries a dos estudiants li toqui el mateix valor d'aquestes variables. Aquí poso que la interfície, al contrari que abans, la interfície de creació complicada, més que res perquè s'han de passar, ja dic, 3 pantalles, no acabem amb una sola pantalla per crear la pregunta, sinó que hem de passar per 3 fases abans de crear de manera definitiva una pregunta. I aleshores, un exemple amb enunciat seria doncs, el mateix que abans, tenim un rectangle amb una base, li poso barra comú, no és que perquè li posi barra comú ell ja ho distingirà, que és una variable comú, sinó que després he de fer una sèrie de passos per dir-li que aquesta variable o aquesta altra variable corresponent a l'alçada doncs són comunes a diverses preguntes. La resposta doncs, en base a les variables que formin l'enunciat, el cas de l'àrea o el cas del perímetre, doncs igual que abans. Després veurem doncs, quines són les pantalles que hem d'anar passant
i per dir-li doncs, que aquestes variables realment poden ser comunes a més d'una pregunta. I després tenim preguntes d'opció múltiple calculada. Opció múltiple són tipus test, però calculada. Vol dir que l'enunciat pot tenir dades variables. La resposta serà tipus test, com les que estem acostumats a fer doncs, amb diverses opcions. L'única diferència és que quan triem una opció múltiple calculada, a les opcions de resposta, a banda de posar-hi números fixes com estem acostumats o text, doncs hi pot haver també fórmules. Aquesta és la característica que s'afegeix a les de tipus test que tenim normalment quan li diem que faci una opció múltiple o que volem crear una opció múltiple calculada. I com abans, l'enunciat serà diferent, el resultat serà diferent per a cada estudiant, doncs, excepte per causes aleatòries, doncs, doncs dos estudiants tinguin el mateix enunciat, els mateixos números, però bueno, els estudiants mateixos no sabran que tenen números iguals en el cas de que els tinguin. I l'últim tipus de pregunta és la pregunta tipus close. Les preguntes tipus close tenen enunciats amb dades fixes. És una pregunta, però que tenen subpreguntes a dintre d'aquesta pregunta close. Llavors, el nombre de preguntes, respostes i la tipologia de les preguntes-respostes dintre d'aquesta pregunta general tipus close pot ser molt variada. Pot tenir 3, 4, 5 subpreguntes dintre d'aquesta pregunta general close. Les preguntes que hi pot haver, les respostes, poden ser de tipus numèric, de text o poden ser de tipus test. I llavors, cada pregunta-resposta que formi part d'una pregunta general de tipus close té reservada una caixeta a l'enunciat i tindrà fins i tot la seva pròpia puntuació. I hi ha una interfície pròpia que facilita anar creant aquestes subpreguntes amb les seves respostes dintre d'una pregunta general de tipus close, perquè doncs, cal una sèrie d'instruccions per crear aquestes subpreguntes i aleshores el model ens facilita aquesta interfície per tal de poder-les crear, que no s'hagin de prendre comandaments per crear aquestes preguntes amb les seves respostes. Bé, aquest seria doncs, el tipus de preguntes que tractarem amb aquest webinari. Sense més, entraré en a crear aquest tipus de preguntes. Faré servir una assignatura que ara mateix no la tinc activa. I aquí ens veurem dintre dels opcions quan entrem en una assignatura. Doncs anem al banc de preguntes i aquí doncs, tenim les diverses categories i les diverses preguntes que tinguem en aquell curs. Jo bon, tinc diverses preguntes creades d'altres anys i d'aquesta assignatura pròpia. Llavors, el que faré servir és crear aquesta categoria per crear les preguntes del webinari d'avui. Ara mateix aquí no tenim cap pregunta i les aniré creant aquí. Bé, el primer tipus són les preguntes numèriques. Crearé una pregunta nova i dintre de les opcions que tenim per crear preguntes noves, doncs tinc les numèriques, les purament numèriques, que són les que tenen els mateixos números per tothom i, per tant, tenen la mateixa resposta per tothom. El que crearé és una pregunta, me la poso una mica descriptiva, doncs una pregunta numèrica del rectangle i calcularé l'àrea.
Per no crear les preguntes, per no escriure totes les preguntes, bueno, ja les tinc aquí a banda. Seria aquest enunciat, el que heu vist abans quan he fet la presentació. Aquí posaria l'enunciat. Tenim un rectangle de base 3 i alçada 4. Quina és la seva àrea? Tothom tindrà aquí que la base és 3, que la seva alçada és 4 i, per tant, la resposta per tothom doncs, serà 12. Aquí la puntuació per defecte doncs, és 1, es pot canviar. I aquí tindrem haurem de posar la resposta i que serà la mateixa per tothom. Aquí haurem de posar un 12. I aquí l'hem de qualificar, aquesta seria la resposta correcta. Ja dic, tothom veuria aquest enunciat aquesta seria la resposta per tothom. Les respostes que són de tipus numèrica, de tipus numèric, podríem posar un marge d'error per dir, home, doncs, si no em contestes 12, però t'hi apropes, allò te deixo de marge 0,0, una centèsima de marge per amunt, perdó, la resposta és 12, però te deixo un marge de 0,1 centèsima amunt o avall, que si contestes 11,99 o 12,01, qualsevol número que estigui aquí dintre, també te la comptaré. Potser no te compto el 100%, això ja és opció nostra, eh? Aquí podem donar aquest marge o no podem donar-lo, ens quedem. L'important és que la primera sí que estigui. Si li volem donar error, marge de resposta a la primera, doncs li donem. I si ho volem fer amb una segona opció, doncs li podem fer amb una segona opció. Doncs mira, si algú dona, no em dona 12, però dona una centèsima amunt o avall, doncs li compto un 80%. O si algú em contesta 12 amb un marge d'error, jo que sé, 5 centèsimes amunt o avall, doncs amb aquests els hi comptaré el 60%. Bé, podria posar-hi més opcions de resposta, si volgués. L'important és que n'hi hagi una doncs, que tingui això, el 100%. Jo normalment no tracto les unitats, sí que bueno, he posat centímetres, però jo, mentre me contestin 12, no cal que me posin a continuació centímetres al quadrat o les unitats amb les quals estigui treballant. És el que hi ha per defecte. Només es qualifica resposta numèrica. Però si algú per ell és important treballar amb les unitats, doncs sàpiga doncs, que aquí pot entrar en aquesta opció i jugar amb les opcions que tingui. I doncs també les unitats, si hi ha algun multiplicador de les unitats, doncs també aquí hi ha una opció per poder treballar amb les unitats. Això realment ja dic, jo no ho faig servir. Els intents múltiples sí que ho faig servir a vegades, de dir, doncs, bueno, doncs te dono tres intents per respondre la pregunta i a cada intent doncs, te descompto un 33% o te descompto un 25% o el que jo vulgui descomptar o no et descompto res. És igual que contestis a la primera, a la segona o a la tercera. Bueno, són altres opcions que tenim a l'hora de muntar no només aquest tipus de preguntes, sinó qualsevol altre tipus de preguntes, això dels intents múltiples. Bé, he creat la pregunta. Si deso els canvis, em quedo aquí, si deso els canvis i continuo editant, li dono i el que fa ell és com una mena de repàs i mira sobretot que les zones que siguin obligades de contestar, per exemple, el títol o que hagin anunciat, doncs, que no hi hagi cap cosa que s'hagin deixat, o si s'han deixat el títol, doncs aquí avisaria, o si s'han deixat la puntuació per defecte, no em posa cap warning. Per tant, doncs, està creada correctament. I aquí se m'ha obert això de previsualització. Doncs aquí puc
obrir això de la previsualització, que és com veurà l'alumne doncs, aquesta pregunta. I aquí puc anar fent proves, si ho vull, abans de donar-ho per definitiu, com qualsevol altra pregunta. Això no és característic de les numèriques, sinó de qualsevol pregunta. Llavors, aquí, jo com a professor veig que la resposta correcta és 12 i jo aquí podia fer proves aquí. 11 amb 5, envia i acaba, a veure com ho puntua, doncs amb un 0. Si hagués posat, torno a començar, que m'esborri el que he posat, si li poso 11 amb 96, envia i acaba, aquí m'ho puntua amb un 60% perquè entra dintre de les 5 centèsimes de marge que li he donat a la tercera opció a l'hora de posar les respostes. Si li poso 12,01, doncs aquest ja m'entra dintre de la segona opció, que aquí ho puntuava amb un 80% si s'allunyava només d'una centèsima de la resposta correcta. I si li poso 12, doncs aquí me la compta ja totalment correcta. I bueno, aquí ja digués, per aquesta previsualització que tenim en tot tipus de preguntes és per, doncs, per fer proves, per veure el que veurà l'estudiant i si alguna cosa no ens agrada o hem fet malament, aleshores tanquem la previsualització i tornem a la pregunta i podem modificar el que no veiem clar o no ens agradi. I si ho veiem tot bé, doncs podem ja desar els canvis. I ara doncs, ja ha creat la pregunta que sempre la podrem editar les vegades que ens calgui. Bé, aquest seria el tipus de pregunta numèrica amb dades que són fixes. I la resposta doncs, també és fixa per tothom. Hi ha algun comentari, alguna pregunta? Et diuen que no, que Vale, tot claríssim. d'acord. Doncs Continuem. anem endavant i ara passem amb aquest altre tipus de preguntes que és potser més desconegut, que són les preguntes, i crec que bastant útil, preguntes calculades simples. Ara el que faré és, quan creï una pregunta nova, veig que hi ha, després de les numèriques, aquí hi ha les de tipus test, aquí hi ha la numèrica que acabo de fer, aquí hi ha la calculada simple, després hi ha la calculada així més general. Primer crearé una que sigui calculada simple i bueno, li poso el títol descriptiu per saber el que estic fent. És una calculada simple i també faré d'un rectangle calcularé la seva àrea. Necessita un enunciat, també el tinc preparat. Dintre de les calculades simples, doncs, tinc diverses de preparades, agafo la més senzilla, és aquesta d'aquí. Tenim un rectangle de base. Llavors, el nom de la variable, el que nosaltres li vulguem donar, ha d'estar entre claus. Aquí tenim la base per una banda i l'alçada per altra, i tenim dues variables que estan entre claus. Podria haver mantingut perquè tothom tingui l'alçada 5 i només canviar la base. Això ja com hagués volgut. L'important és que hi hagi com a mínim una variable. Llavors em demana quina és la seva àrea. També hi ha la seva puntuació per defecte i aquí la diferència, quan agafo la calculada simple, és que aquí me demana que posi una fórmula perquè calculi la resposta. I aquesta fórmula ha de contenir, doncs, com a mínim, una de les variables que formin part de l'enunciat, en aquest cas, doncs, dues variables. Aquí seria la base per l'alçada.
L'igual no s'ha de posar aquí, l'igual com si diguéssim el T ja en aquesta banda, aquí no hem de posar cap signe d'igual, directament posem la fórmula que faci el càlcul. La qualificació, doncs, qui contesti el valor que s'obtingui de multiplicar la base per l'alçada, doncs obtindrà doncs, el 100% i el marge d'error que li puc donar, bueno, si no vull donar-li marge d'error, doncs aquí li poso 0 i si li vull donar algun marge d'error, doncs li poso el que a mi em sembli i puc afegir més opcions, per exemple, doncs, que, que també sigui base per alçada, però li dono més marge d'error. El tipus de marge d'error pot ser o relatiu o nominal. Si agafo nominal, seria, tal com està ara, això seria una centèsima amunt o avall de la resposta correcta d'aquesta fórmula. Si l'agafo com a relatiu, el que vol dir és que és un 1% de la resposta del valor numèric que li toqui en aquella resposta. En principi, com seran números senzills, li poso, no dono cap marge d'error. Si volgués donar més marge d'error o puntuar d'una altra manera, afegiria aquí espais en blanc per més respostes, posaria la mateixa fórmula i aniria canviant la tolerància segons i aniria canviant la qualificació segons em convingués doncs, si han estat a prop de més a prop o més lluny de la resposta correcta. Tot l'altre és igual que abans, tractament de les unitats dels intents múltiples i aquí apareix aquest quadre que abans no teníem, aquesta opció que no teníem. Bé, el model li diu comodins a les variables, doncs bé, comodins. Hi ha d'haver com a mínim un comodí a la fórmula de la resposta correcta, doncs he de donar-li aquí perquè ell detecti quins són els comodins. Jo fins ara només he donat l'enunciat i una fórmula, però no li he dit quins són aquestes variables que ell té. I he d'entrar, una vegada l'he donat aquí, s'ha obert aquest altre text i l'he de donar aquí a paràmetres dels comodins. I aquí veig quins són les variables que ell ha detectat. Ell ha detectat doncs la base per una banda, l'alçada per l'altra, i aquí és on li podem dir entre quins valors se pot moure la base, entre quins valors se pot moure l'alçada a l'hora de generar conjunts de valors d'aquestes variables. Aleshores, per defecte posa entre 1 i 10. Si hi ha alguna variable que té sentit, doncs que prengui valors negatius, li puc posar valors negatius. Si vull que sigui entre 5 i 10, doncs li poso entre 5 i 10. O sigui, no tinc per què quedar-me amb aquest mínim i aquest màxim que em posa per defecte el Moodle. Això ho puc canviar. I el nombre de decimals, també. El nombre de decimals, puc generar-ho, això, amb 0 xifres decimals. Si ho generés així, ell quan generés un nombre aleatori, per exemple, aquí entre 1 i 10, generaria l'1, el 2, el 3, el 4 i així fins al 10. Si li dic un decimal, pot generar l'1, l'1,1, 1,2, 1,3 i així fins al 9,9 i el 10. I si trio més xifres decimals, doncs és amb el nombre de xifres decimals amb els quals me genera doncs, els números que jo vulgui. En un cas hi puc posar un nombre de xifres decimals, en un altre variable un altre nombre de xifres decimals, això ja com jo vulgui. Bé, en principi deixo això per defecte, ja dic que no hi hauria problema en canviar-ho, i aquí genera, és on li dic que generi quants conjunts de valors d'aquestes variables vols generar? 10, 10, 20, 20, aquí té fins a 100. Si li dic que en generi 10, el que ell genera, ara li dic genera en 10, li dic genera, i ell en aquest moment m'ha generat 10 conjunts de parelles,
si vull veure... mostra'm les 10. Mostra'm... Puc mostrar, no tinc per què mostrar-les totes, puc mostrar 5 o les que jo vulgui. Jo sé que n'he generat 10, doncs dic, va, mostra'm totes 10, a veure què m'has generat. El que ell em genera... i mostra. Valors dels comodins. Doncs aquí tinc el conjunt 10, 9, 8, 7 i aquí tinc els valors que m'ha generat i la resposta. Jo he dit que em generi 10 conjunts de variables. No és que generi 10 valors de la base per una banda i 10 valors de l'alçada per una altra, i per tant, doncs 10 per 10 serien 100 possibles parelles, sinó que ell el que em genera són 10 parelles. Van aparellades. Aquesta base va aparellada amb aquesta alçada, aquesta base amb aquesta alçada, i així és el que m'ha fet ell, generar aquests 10, en aquest cas, 10 parelles de dades. Si tingués 3 variables anunciades, doncs 10 trios de valors d'aquelles variables que formen l'enunciat. I aquí, en cada un d'ells, veig quina és la resposta correcta. No li he donat marge d'error, li he posat aquí, li he posat 0. Per tant, aquí han de contestar 47 amb 6 perquè li dongui com a correcte. Potser en algun cas, per problemes de precisió potser del Moodle, doncs aquí se li escapa. La resposta correcta és 67, 64 i aquí he posat mínim 63, 63, 9, 9, 9, 9, però vaja, hauria d'haver posat 67 amb 64 i màxim 67 amb 64. No sé per què amb alguna doncs se li escapa, però ja dic, la resposta correcta és el resultat exacte de fer aquesta multiplicació. Què més? Bé, aquí jo he fet servir aquesta fórmula per calcular la resposta, que bàsicament és una multiplicació. Quines són les funcions que podem posar aquí en la fórmula que hem calculat la resposta? Doncs podem anar a qualsevol tipus de pregunta. Aquí dalt tenim l'ajuda i, bueno, primer em diu de què tracta aquest tipus de pregunta i si necessito més ajuda em connecta amb l'ajuda de Moodle que fa referència a, en aquest cas, amb aquest tipus de pregunta. Això existeix per a tots els tipus de pregunta. Te dona un exemple, te dona les característiques que té. Bueno, tot això que jo estic explicant, doncs bé, també està aquí. I les funcions que té o que es poden fer servir a la fórmula són els operadors aritmètics, sumar, restar, multiplicar, dividir, i les següents funcions. No és que n'hi hagi moltes, són aquestes d'aquí. I, bueno, part d'elles són de tipus trigonomètric, arcosinus, la inversa del cosinus hiperbòlic, tangents, i ja dic, bona part són trigonomètriques i n'hi ha d'altres, per exemple, el valor absolut, passar de binari a decimal, a arrodonir, no sé, elevar l'exponencial, la E elevat a algun número, fer el logaritme en base 10 o amb logaritme neperial, el logaritme natural, buscar el màxim, el mínim. Bé, aquí teniu les funcions. No és que sigui una llista molt i molt extensa, són de tipus matemàtic. Elevar un número a una potència, aquí posem la base, aquí posem la potència. Necessitem posar, doncs, això, els arguments d'aquestes funcions. L'únic que totes tenen arguments per tal de posar-li i l'únic que no té un argument és el pi. Si volem usar el número pi com a valor predefinit del sistema,
Aleshores, li hem de posar pi i obrir i tancar parèntesi, i ell doncs, ja entén que és el número, el valor numèric del número pi, que després igual necessitem per fer l'àrea d'un cercle, pi per R quadrat, doncs pi, obrir i tancar parèntesis i multiplicat per la variable R doncs, elevada, que puguem tenir a l'enunciat i elevada doncs, al quadrat. Podríem fer servir la combinació de pi multiplicat per aquesta potència. Això doncs, ho teniu aquí a l'ajuda de Moodle. Igual, ja dic que qualsevol altre tipus de funció de la qual vulgueu consultar doncs, el seu funcionament, doncs teniu aquí l'ajuda. Bé, doncs aquí he generat això. Dius, home, què necessito més? Doncs, tranquil, tu genera els que necessitis. Fins a 100, doncs, si vols generar 60, generen 60. Si li dic mostren 10, bueno, doncs ell ara me mostra 10, sempre em mostra els últims. Aquí me mostra el 60, el 59, el 58 i així fins al 51. Per veure doncs, bueno, què és el que m'està fent. Si faig des dels canvis i continuo editant com he fet abans, doncs, bueno, el que fa ell és comprovar que no hi hagi cap errada, que no m'hagi deixat el títol o l'enunciat o hagi alguna cosa estranya i veig que no em marca res i puc fer una previsualització. I aquí la previsualització és tal com ho veurien els alumnes. Aquí surt 7 amb 7 i 9, la base i l'alçada, i hauria de multiplicar 7 amb 7 per 9 per saber doncs, quina és la resposta correcta. Jo com a professor ja ho puc veure aquí, els alumnes no ho veuran. I si poso, per exemple, 69 amb 1, no li he donat cap marge d'error, si faig enviar i acaba, doncs me dirà que és incorrecte. I si torno a començar i li poso 69 amb 3, i envia i acaba, doncs aquí em dirà que és correcte. Veieu que tota l'estona m'està sortint 7 amb 7 i 9. No és que a tothom li surti 7 amb 7 i 9. Estic dintre d'una visualització i si torno a començar amb la mateixa visualització. És la variant de la pregunta número 13 de les 60 que he generat. Doncs aquesta és la número 13. Si vull comprovar que en surten números diferents, he de tancar la previsualització i tornar-la a obrir. I ara, per exemple, veig 9,5 i 2 amb 2. Aquesta és l'opció número 25, aquesta és la resposta. I aquí no es podria comprovar que, doncs, bueno, que s'ha generat números diferents. 60 parelles de números diferents per als estudiants, que pot ser que per causes aleatòries, doncs dos o tres doncs, tinguin la mateixa, els mateixos parelles de valors generats i, per tant, la mateixa resposta, però ells no ho sabran. Quan jo ja deso els canvis, doncs ja doncs, la pregunta queda creada i guardada doncs, a la categoria que jo ho hagi creat. Bé, això és el més important d'aquest tipus de preguntes. No sé si tenim alguna pregunta que vulgueu fer, algun comentari. Hi ha alguna consulta genèrica sobre qüestionaris que al final de tot, si tenim una miqueta de temps, ja comentem. Molt bé. Aquí també podem, quan el tenim ja creat, també podem previsualitzar a partir d'aquí. O sigui, aquí dic previsualitza-la i ja la puc previsualitzar a partir d'allí d'on està dintre de la categoria on s'ha creat. Aquí una cosa que volia actuar és que tot, si poso el separador decimal en punt, a mi em dona com a correcte. No sé amb un estudiant si donaria correcte o no. Depèn del separador decimal, depèn en quin idioma tinguis posat el Moodle, jo ho tinc en català,
i en principi en català o castellà la coma és el segon decimal i qui ho tingui en anglès o aquella assignatura en anglès doncs igual ha de posar el punt. Generalment, si ens equivoquem en el separador decimal o no l'admet, hi ha un warning. No és que t'ho conti malament, sinó que t'avisa amb un warning que, escolta, aquest coma no l'entenc o aquest punt no l'entenc. Ah, doncs és el separador decimal. Llavors, rectifiques la pregunta. No te l'ha puntuat de moment. Llavors, rectifiques per tal de que te la puntuï. Bé, si no hi ha res, passo a l'altre tipus de pregunta, que seria... Amb això crec que podem fer, ja dic, el 95% de quan vulguem, que no hi hagi el mateix enunciat. Treballem numèricament i volem que no tinguin el mateix enunciat els alumnes, doncs amb això ja faríem. Després hi ha les preguntes calculades a nivell més general. Aquí crea una pregunta nova. La pregunta calculada, no la simple, sinó aquesta altra que posa calculada, afegeixo. També, com sempre, aquí tinc l'ajut d'aquest tipus de pregunta. I entro aquí, doncs, m'explica doncs, totes les opcions que té, inclús amb algun exemple, les funcions. També hi haurà una fórmula que faci el càlcul. Les funcions són exactament les mateixes que abans. Bàsicament, el que canvia és que podem crear variables comunes a diverses preguntes que estiguin en una categoria. Aquí puc posar una calculada, poso un títol, un rectangle. Aquí agafaré calculada aquest d'aquí, aquest enunciat. Bé, tinc un enunciat com abans. Comento bueno, el que he dit abans. Per molt que jo aquí hagi posat comú, això és per entendre'm jo, que aquesta variable de la base del rectangle i de l'alçada del rectangle doncs la faré servir amb altres, la puc fer servir en altres preguntes. No és perquè el nom contingui comú que ja ell ja detecta que és comuna, que és compartida. Bé, això comença igual que abans. He de posar la fórmula de la resposta. Per no teclejar tot, doncs ja la copio d'aquí. Com abans, li puc posar marge d'error relatiu. I aquí apareix un altre, relatiu, nominal i geomètric, que és un altre tipus de manera de donar la tolerància. A les simples només apareix relatiu i nominal, que són les dues que es fan servir més. Aquí també, com abans, puc posar-li, puc no posar-li, puc dir-li relatiu, puc dir-li nominal, l'he de qualificar. Doncs que això, qui em contesti això, doncs serà la resposta correcte, o puc posar-li altres opcions. Escolta, doncs una centèsima amunt o avall, t'ho comptaré un 80%, posant-li la mateixa fórmula de resolució. Veieu aquí, bueno, el tractament unitats, interns múltiples, igual que qualsevol altra pregunta. Si vaig a des dels canvis i continua editant, veig, bueno, que ell comprova això de que hi hagi títol, de que hi hagi un enunciat, de que hi hagi una puntuació, però no surt ni allò que sortia abans de previsualització, ni em surt lo de les variables. Abans amb una sola pantalla hem acabat. Ara no, ara li hem de dir, hem de venir aquí a des dels canvis com si ja l'haguéssim creat, i quan li dono a des dels canvis m'apareix una altra pantalla encara que encara estic creant la pregunta, no he acabat de crear-la. Aleshores, aquí és on li diré si ell ha detectat dos variables que estan presents en les respostes. Si hi ha alguna variable que està a l'enunciat però no fa servir en aquella resposta, imaginem que
hagués donat, jo que sé, també la diagonal del rectangle a l'enunciat com una variable, però que no la faig servir en la fórmula perquè estic demanant l'àrea, doncs apareixeria aquí, comodins que estan en l'enunciat però que no apareixen les respostes. Bé, en aquest cas, els dos variables que he posat doncs, també formen part de la fórmula de la resposta i aquí és on he de triar si això ho faré servir com a variable particular d'aquesta pregunta i pot haver en un mateix enunciat variables particulars d'aquella pregunta i variables comunes compartides amb diverses preguntes. Aquí doncs, compartiré tant un com l'altre. Seran variables compartides doncs a altres preguntes que hi pugui haver en aquesta mateixa categoria. No val ni en subcategories, eh? Si jo ara creés una subcategoria dintre d'aquesta categoria de preguntes que jo he fet de les preguntes del webinari d'avui, no les reconeixeria. I després, també és important això, cal sincronitzar les dades dels conjunts compartits amb altres preguntes d'un qüestionari. Doncs és que si no les sincronitzo, és com, per molt que comparteixi, és com si les hagués generat de manera local. Les he de sincronitzar per tal doncs, que quan formin part aquestes preguntes d'un qüestionari, doncs si en un qüestionari surt el rectangle amb una base, amb una alçada i pregunto per l'àrea, després, si faig el mateix enunciat i pregunto pel perímetre o pregunto per la diagonal o per qualsevol altra pregunta que jo pugui fer sobre un rectangle, doncs que els números que tingui un alumne siguin els mateixos tota l'estona. Aquell alumne sempre tindrà aquells mateixos números, ja sigui per calcular l'àrea, el perímetre o doncs, la diagonal. Si no la sincronitzés, un mateix alumne, doncs, si jo fes una pregunta per l'àrea, una pel perímetre i una per la diagonal, doncs tindria números diferents. Això seria per un mateix alumne. Llavors, entre alumnes, doncs, bueno, el que he comentat ja diverses vegades, generalment seran números diferents, però si aleatòriament amb dos alumnes els hi toca la mateixa parella de valors de la variable, doncs, bueno, doncs li haurà tocat. Vaig a pàgina següent, perquè encara quedava aquesta tercera pàgina. Aquí tenim, aquí és on se generarà ara mateix aquesta base, aquesta alçada, aquestes dues variables, encara no he generat valors d'aquestes variables, no s'han generat encara. Aquí podria generar, segons, abans era de manera uniforme, el generava quan eren les calculades simples, ara puc generar segons un uniforme o segons una log uniforme. Bé, generalment, bé, si genero, és segons una uniforme, que sapigueu doncs, que si algú li interessa generar segons una log uniforme, que no ho he fet mai, doncs ho pot generar. I el mateix que abans, hi ha un mínim, un màxim que es pot canviar, nombre decimals, que també es pot canviar. I també amb aquest números que m'ha generat ell, m'ha generat 8 amb 1, 8 amb 4, ara mateix com a exemple, i llavors a multiplicar doncs, li donaria 68, 0, 4. Llavors, aquí és on afegiré doncs, els valors d'aquestes variables. Li diré, escolta, afegeix-me 20 conjunts de variables, 20 conjunts de valors, afegeix. Veieu, aquí dalt ja apareix 20. Ara sí que ja realment ha generat 20 conjunts de dades. Aquest és un exemple. I aquí doncs, veig el número 20. Podria suprimir, ostres, que m'he passat que no en vull tants. Doncs, suprimeix els 10, doncs, suprimeix els que t'interessi.
com si el vols suprimir tots i generar-la tots de nou, aquí podeu anar jugant. I per pantalla, doncs me n'està mostrant un, mostra-me'n, jo què sé, 5. I dic, mostra-me'n 5, i sempre mostra de l'últim, del 20, fins a, doncs, fins que jo li hagi dit, en aquest cas, fins al 16. Bé, i aquí teniu doncs, els 5 últims que he generat, les 5 últimes parelles que ha generat. Bueno, i torno a repetir aquí, doncs, veieu que s'han generat 20, no és que siguin 20, sí que són 20 bases i 20 alçades, però no és que cadascuna vagi al seu aire, sinó que són 20 parelles de valors de base i alçada. Aquí deso els canvis. I ara sí que ha creat la pregunta. És la calculada, la puc visualitzar. Aquí la gràcia no és per una sola pregunta, sinó generar-ne més d'una i que comparteixin els valors de les variables. Perquè si només ho faig per una, doncs podria haver fet com una calculada simple i ja està. Aquí ara la previsualització doncs és la variant número 3, la resposta és aquesta. I doncs, bueno, aquí podria anar provant a veure si m'agafa el 6 amb 81 com a resposta correcta o no. No, podria 5 amb 7 o amb 2. Doncs, si torno, me tornarà a sortir el 5 amb 7 i 1 amb 2. Li poso el 6,84. Ja hi acaba. Aquesta me la dona per bona. Si vull veure que si es generen d'altres, doncs, bueno, tanco i torno a obrir la previsualització. I ara, a no ser que per qüestions aleatòries li toqui la mateixa parella, en principi doncs, me surt una altra. Aquesta és la número 6 i bueno, m'ha generat una altra parella de valors. Bé, he comentat que la gràcia està, quan fem calculades així més generals, és poder compartir variables entre diverses preguntes de la mateixa categoria. Doncs ara en crearé una altra calculada. Doncs que ara demanaré el perímetre. Li dic calculada i ja em diu, escolta, ja tens d'aquesta base, d'aquesta alçada, d'aquest nom de variables, ja tens 20 que t'he generat abans, que ho sàpigues. Ell, dintre d'aquesta categoria, doncs ha detectat això. Bé, doncs ara faré una altra pregunta calculada, també sobre el rectangle, i que sigui en aquest cas el perímetre. Aquí seria aquesta d'aquí. Poso el mateix nom de la variable com he posat abans, per tal que pugui compartir. Li poso la fórmula de la resposta. Doncs sumar la base i l'alçada i multiplicar-ho per 2. També, com abans, l'igual no s'ha de posar, l'igual està aquí, no s'ha de posar aquí. Fa referència a variables que formen part de l'enunciat. Podria posar-li aquí, si vull, doncs, un marge d'una centèsima, això ja com vulgueu, o posar-li 0 i posar-li una segona opció que si donen una centèsima per amunt o per avall de resposta correcta, doncs compti un 80%, igual que he fet quan he fet la numèrica. I aquí, deso els canvis, i aquí em diu, s'usarà el mateix conjunt de dades privat que abans. No, m'interessa el compartit ja existent, ja vist que en té, i aquí també que faci servir
aquests 20 valors numèrics o 20 parelles de dades que ha generat. No sé què passaria si una digués que sí i l'altra que no, no he provat. La sincronitzo i passo a la pàgina següent. Aquí doncs, veig el que me sortia abans, que aquí en té 20. I podria mostrar per pantalla, doncs, jo que sé, els 5 últims, que suposo, no m'he fixat, però suposo que deuen ser els mateixos que ha generat abans de manera comuna. Aquí sí que surt el de la previsualització, que abans m'ho he deixat, i aquí doncs, tenim aquest rectangle. Aquí estic dintre la pregunta del perímetre. Després, quan posi aquestes dues preguntes a un mateix qüestionari, sí que un mateix alumne tindrà la mateixa base i la mateixa alçada, doncs per anar contestant, doncs, si pregunto l'alçada, si pregunto perímetre, depèn de la pregunta que estigui contestant. Si faig els canvis, doncs bé, aquí ja m'ha creat aquesta altra pregunta. Després les posaré en un qüestionari. No sé, no ho ensenyo ara ja. Me'n vaig a l'aula. I preguntes calculades variables global. Aquí he afegit doncs aquesta d'una base i l'alçada. Faré més gran, es vegi millor. Doncs veieu que aquest aparell de números, 9 amb 7 i 5 amb 2, ens apareix tant per com pregunto l'àrea com per quan pregunto el perímetre. En aquest mateix qüestionari he afegit doncs, una pregunta que no té res a veure amb el rectangle, doncs, sobre l'àrea d'un cercle. Aleshores, l'important és que un mateix alumne ara té, en aquest cas, té els mateixos números. I si començo una altra previsualització, per causa de l'electrònica no pot sortir els mateix número, però aquest li surt 3 amb 6 i 8. Vull dir que cada estudiant veurà, excepte per causes aleatòries, veurà números diferents, però els números que ell veurà dintre d'aquestes dues preguntes seran els mateixos. 3, 8, 7, 9, 3, 8, 7, 9, i aquí podria ja anar comprovant 4, 1, 5, 7, 4, 1, 5, 7. Aquest seria doncs, el funcionament. Me'n vaig al banc de preguntes. Aquesta. Bé, que això és el de les preguntes, el funcionament de les preguntes calculades. El de les variables comunes és la característica afegida més important sobre les calculades simples. Però ja heu vist que la interfície de creació doncs, hem de passar per tres pantalles, diversos quadres de diàleg. Alguns quadres de diàleg no són molt entenedors i s'han d'anar fent proves a veure què és el que me fa això, què és el que me fa aquesta altra opció. No sé si hi ha alguna pregunta. Pues sembla que està tot molt clar. Molt bé. Doncs passem als penúltim tipus, que són les preguntes d'opció múltiple calculada. Tipus test calculada. Bueno, quan ja sabem fer les altres, aquest és bastant immediat. Aquí tindrem un enunciat amb dades variables. Les respostes són de tipus test amb opcions, igual que qualsevol altre de tipus test. L'únic que les opcions de resposta, hi poden haver fórmules també, a banda doncs, que hi pugui haver números fixos o text. Aquesta d'aquí seria opció múltiple calculada. Sempre me donen una petita explicació de què fa i després sempre tinc l'opció de quan estic a dintre doncs anar aquí a l'ajuda. Opció múltiple calculada. Doncs bé, posaré el títol. Bueno, ho puc posar a l'anunciari que el tinc aquí.
Aquesta és un pes calculada, doncs, també d'un rectangle. I ja busco també l'àrea. Puntuació. I bueno, les respostes són el típic que ens trobem quan fem tipus test. Opció de, primera opció de resposta, segona opció de resposta, posar-li la puntuació que tindrà cada opció de resposta, una de tenir el 100%. Bé, doncs aquí puc posar-li, la gran diferència és que aquí puc posar-li una fórmula. Aquí fixeu-vos que no apareix l'igual aquí, i en aquest cas sí que l'igual, si vull posar una fórmula, sí que l'he de posar aquí, i a més, entre claus, a banda de posar les variables entre claus, he de posar l'igual i després tot entre claus. Aquesta és la fórmula que calcula l'àrea, aquesta és la correcta, aquesta doncs seria un 100%. I puc posar altres opcions de resposta. Doncs mira, doncs, que en comptes de multiplicar, la sumi. Doncs també la puc posar. En aquest cas, sumar la base i l'alçada doncs no és correcte. Li poso un 0 o punto negativament, li resto un 20%. Això ja, quan qualsevol altra pregunta tipus test. Puc posar opcions, ja dic que sigui una altra fórmula o una resposta en blanc o un nombre fix. I doncs li puc posar, bueno, hem d'assegurar que el número que posem doncs no sigui, no coincideixi amb alguna de les opcions de les possibles parelles que ell faci de base per alçada. Si sé, per exemple, que jo que sé, la base d'alçada com a màxim són 10, doncs com a màxim l'àrea serà 100, doncs estic segur que si aquí poso 102, doncs estarà malament aquesta resposta i doncs li despuntaré el que jo vulgui. I això ja són opcions. O tipus text, doncs no sé la resposta. I aquí doncs l'apunto com a mi em sembla. Aquí, on estava, podem barrejar, actualitza. Va. Només una resposta. Tenim dos variables. Des dels canvis i continua editant. Veig que tot està correcte i veieu que aquí doncs no he passat, no surt de previsualització. Espera, aquí es requereix. I aquí és on me genera les... Clar, són preguntes calculades, no de les simples, sinó d'aquelles que es generen amb més d'una pantalla. Llavors, aquí, doncs, si vull que sigui això privat d'aquesta pregunta, doncs és privat, no la sincronitzis. I a la pàgina següent, doncs, bueno, ell se n'en recorda encara que té aquestes variables de base comú, altura comú, que té 20 que n'he generat, però ara doncs estic generant base per la base i l'alçada, que són variables que he generat només per aquesta pregunta. Aquí puc afegir doncs, no sé, 30 parelles de variables de base i alçada i puc, a veure, ensenya'm, aquí m'ensenya sempre l'última, aquesta d'aquí, ensenyem la, jo què sé, les 5 últimes, les 10 últimes, les que sigui. I aquí, doncs, quan torno a tirar per avall, ja sé que us estic marejant una mica, doncs aquí m'ensenya doncs, les 10 últims conjunts de dades que m'ha generat i aquí fins i tot, doncs, bueno, aquí és... aquí dona casualitat que és 2 i 2, però vaja, normal és que et generi números diferents i aquí te dona doncs, la resposta de la multiplicació, la resposta de la suma, el 102 que és fixa, doncs, li deixa com a fixa i la que he posat com a resposta de tipus text doncs, se queda tal qual. Amb això des dels canvis i
bueno, ja ha generat la pregunta que és calculada, la puc previsualitzar. L'alumne volia això, m'ha generat aquí la de les 30 que he generat, doncs la número 14, i llavors aquí doncs tinc el 102 i la de textos surten aquí, la suma l'ha posat aquí i aquí doncs el 9,7 amb 8,4, doncs seria aquesta d'aquí. Si marqués aquesta, doncs me diria que està malament, me la puntua amb un 0. Si marqués la 102, que em sembla que descomptava, ja hi acaba, doncs aquí descompto el que jo hagi estipulat que descompti per aquesta opció de resposta. I si contesto la correcta, doncs aleshores la compta correctament. De fet, ara aquí penso, allò del marge d'error tampoc té molt de sentit perquè com ell ja et posa aquí la resposta, o sigui, com a opció de resposta la multiplicació, allò que hi havia del marge d'error, de fet no li veig sentit que estigui en aquesta pregunta de tipus test, perquè el tipus test ja t'ofereix l'opció de resposta. No tinc llibertat per respondre jo el que jo vulgui, com passa abans. Bé, i ja posats, doncs ja acabo l'últim tipus de pregunta, que són les preguntes clous, les que estan formades per subpreguntes. Aquí, quan jo la generi, crea una pregunta nova. Són aquestes que posa respostes incrustades, clous. Afegeix. També l'ajuda és bastant interessant perquè bueno, és bastant més complexa que les altres. Està formada per subpreguntes i aquí tenim doncs, diversos exemples doncs, de què podem arribar a generar. Jo ho faré un exemple. Close, exemple. I aquí la que tinc preparada, close. Podríem tenir un sol enunciat. El problema de les clous és que a hores d'ara no admet variables. O sigui que si volguéssim un mateix enunciat i volguéssim fer preguntes sobre l'àrea, el perímetre, la diagonal, tothom li sortiria els números fixos per tothom. Ara mateix no hi ha l'opció de qui fos variable. Aleshores, cal anar en compte amb això, que és... Si surten números dintre de les opcions de resposta, aleshores els números són fixos per tothom. Vale. He generat aquesta. El que genera ell és aquest codi d'aquí, és un codi de com s'ha generat aquestes preguntes. Borro això. I la generaré... Espera't, de por. M'ha canviat... On és... Andreu, saps on està l'editor de Close ara? Per afegir... Sí, em sembla que està al menú d'inserir, o ha d'estar inserir o eines. A veure... No, doncs el no està per aquí baix, el d'inserir baix de tot? Editor, aquí, inserir. Close aquest, sí. Close question editor. Molt bé, gràcies. Hem canviat el lloc. Sí, això hem canviat de la versió anterior de Moodle, això. Bé, aquests són els tipus de pregunta que hi pot haver, o tipus de subpregunta que hi pot haver en una,
amb una pregunta close. Pot haver d'explicar una mica el que hi ha, en què consisteix cadascun. Aquí, per mi, la selecció d'una o diverses respostes d'una llista predefinida seria com un tipus test, però amb un desplegable. L'única diferència que és amb un desplegable. I només una resposta és la correcta. Si agafo aquesta altra, amb l'H, té aquí amb una fila, és tipus test, on les opcions te surten de manera horitzontal. Potser estem més acostumats amb aquest d'aquí, que és un tipus test que te surten en vertical les diverses opcions. Hi ha altres, aquesta S és que és amb un string barreja dins de les preguntes, desplegable dintre del test i barreja dins de les preguntes, horitzontal, vertical. I en totes aquestes només hi ha una resposta correcta i pot haver més d'una resposta correcta, llavors hauríem de triar aquestes de multiresposta. Pot ser que sigui una resposta numèrica i estigui preguntant, dintre d'una pregunta close, t'estigui preguntant, jo què sé, per la capital de França i te posi en un desplegable doncs les diverses opcions. Doncs te poso París, te poso Lyon, te poso Bordeus i te poso Roma. I després te pregunto, escolta, i els habitants de la capital de França, quants són? Llavors triaria una numèrica. I el riu que passa per la capital de França, quin és? Llavors triaria una, potser, i vull deixar-lo com a lliure. Doncs te deixo com a resposta que tu hagis de triar i posar, no triar, que tu hagis de posar escena com a resposta, no com a tipus test. Llavors, ja dic, aquí poden haver-hi diverses opcions a l'hora de fer les preguntes. Si jo trio, per exemple, aquesta d'aquí, que és la que estem més acostumats, aquí podria posar, doncs, podria haver preguntat per la capital de França i aquí posar París. I posar aquesta doncs, que sigui la correcta i posar Bordeus i aquesta que sigui incorrecta o que, com qualsevol tipus és a partir d'ara. Aquesta descompti, Perpinyà, Tolosa, en Roma, no ho sé. Doncs Roma te desconto molt més perquè damunt no és ni de França, te desconto un 50%. Això ja cadascú i es poden afegir. Aquí em dona 3, diu, escolta, que jo vull 4 opcions. Doncs li poses aquí en el més i doncs, t'afegeix més opcions. Doncs aquí, ja dic, es posa aquí qualsevol altra opció. Doncs aquí signe i aquí et descompto ja el 100% perquè és que a més no és ni... no està ni a la vora. Jo quan tingui tot això fet, també puc puntuar, o sigui, dintre del que és la pregunta close, cada subpregunta pot tenir la seva pròpia puntuació, perquè hi pot haver preguntes que jo consideri més importants que d'altres, i aquesta li assigno un, i a l'altra li assigno un 2, perquè jo què sé, pregunto pels habitants de París, i ja has d'anar a buscar informació sobre quants són els habitants i potser te l'apunto el doble que aquesta. Això ho puc triar. Aquí, quan poso l'opció, ell m'ha creat això, aquest codi que abans he esborrat, doncs ell ara l'ha creat. Aquest 1 d'aquí és la puntuació que puc. Si ara amb el cursor vaig aquí... Per cert, això de l'editor de close és aquest signe que, bueno, ja he vist que està aquí a inserir, però quan ja he inserit ja s'ha quedat allà. Abans no he vist que estés allà. És aquest d'aquí. Si estic en un lloc aquí en blanc, si vaig a l'editor de preguntes claus és perquè trio jo una subpregunta nova. Si estic aquí dintre, si vaig amb el cursor aquí dintre i vaig a close,
el que em va és a la pregunta que jo he creat amb la visualització, si vull canviar alguna cosa, doncs ho permet fer. No cal que m'entretingui, si vull canviar la puntuació per defecte, ho puc fer aquí. No cal que m'entretingui a fer-ho aquí, ni que comenci a tocar aquests signes d'aquí perquè la puc liar molt fàcilment. Val més aquí, m'he equivocat en puntuant no sé què, o vull afegir una nova opció, vinc aquí, vinc a l'editor i aquí doncs afegeixo opcions, trec opcions, actualitzo, per dir-ho d'una manera, la pregunta. Hi pot haver, doncs això, també hi pot haver respostes numèriques. Aquesta, per exemple, l'he creat com a resposta... El que passa és que està creat amb l'editor antic i ara, si vull crear-ne doncs una numèrica, la creo numèrica. Imaginem que bueno, és numèrica, selecciona el tipus. I ara, quan jo he triat que sigui numèrica, bueno, aquí hi ha la puntuació per defecte, i aquí doncs, he de posar la resposta, si vull donar-li marge de tolerància, i doncs, la qualificació doncs, correcta, doncs, a un 100%, és el que jo li donaria. Doncs, si és 2 més 3, aquí li poso 5, i com és un càlcul supercomplicat, doncs, li poso el doble de puntuació de la que tenia la capital de França, i apareix aquest 2 aquí, i aquí apareix doncs, la resposta. Si ara vinc aquí i l'edito, doncs la puc editar. La pregunta en si està en el context. Aquest, quan és 2 més 3, això està en el context, i llavors és quan jo vinc aquí i li poso la resposta al context. Si jo hagués posat aquí quants són els habitants, quin és el nombre d'habitants de París, doncs hauria d'haver posat aquí amb el text, i a continuació, doncs ara afegeix aquí la resposta de tipus numèric, i aquí li diria doncs, quina és la resposta numèrica que considero correcta, o com els habitants de París doncs, hi ha certa fluctuació, doncs li donaria un marge d'error a la resposta per tal també de considerar-la vàlida. Això d'aquí, aquest està amb l'antic, no sé, no, aquest també la detectat bé. Bé, es poden fer tantes preguntes com es vulguin, subpreguntes com es vulguin i del tipus que heu vist allà dintre d'aquí. Aquí decodifica i verifica el text de la pregunta perquè ell ha de, tot aquests codis que ha anat posant, doncs ha de comprovar que siguin correctes i doncs ell veu aquí la primera, aquí hi ha tres subpreguntes, opció múltiple, múltiple, numèrica, deso els canvis, i doncs la puc, ja l'ha generat, i aquí doncs la puc visualitzar, que és el que volien els alumnes. Doncs aquesta tipus test, aquesta podia anar provant, i aquesta és de tipus numèric. Ja insisteixo que els números en aquest tipus de preguntes de moment doncs han de ser números fixes. Per cert, fixeu-vos en una cosa, quan he generat la pregunta, perdó, no era aquesta. Les puntuacions de cada subpregunta, la close. En les puntuacions de cada subpregunta, aquest és un 1, aquest és un 1 i aquest és un 2. Total són 4 punts. Si jo aquesta pregunta l'afegeixo en un qüestionari, aquesta pregunta close, en general, valdrà 4 punts. Si no m'interessés, hauria de canviar aquesta puntuació. No, no dintre la pregunta, sinó dintre del qüestionari. Com sempre, aquí, per exemple, numèric, independent, rectangle, aquest té... Les preguntes que té aquest, que està fet en números fixos, té aquestes tres. Va. Si vaig aquí a les preguntes que formen el qüestionari, veig que aquesta, per exemple, totes teníem ponderació 1. I aquesta, al final, diu, home, com la diagonal costa més
de calcular que l'àrea o el perímetre, doncs aquesta ho he canviat aquí mateix, un, afegit un 2. Si ara jo afegís la pregunta close, tot... Digue, saps què? Aquesta pregunta també posa-me-la aquí dintre. Me l'ha entrat en puntuació 4 perquè ha sumat una d'una pregunta, una altra de l'altra, i dos d'aquelles són 4. Si jo dic, no, no, és que jo vull que en general aquesta pregunta tingui, doncs jo què sé, el doble de puntuació que les altres o el mateix que les altres. Si és el doble, doncs el doble, no 4 vegades més. Doncs aquí li poso 2. I llavors el repartiment intern d'aquests dos punts sí que es farà de manera que la primera pregunta, o sigui, la pregunta numèrica tingui el doble que les altres dues. I llavors ja seria el repartiment intern. Aquell 1-1-2 seria com el repartiment intern de com se repartirien aquests dos punts dintre d'aquelles tres preguntes que he posat aquí. Aquest seria el doble que aquesta i que aquesta. Preguntes, ja sé que sempre arribo a l'hora justa, o més enllà. Preguntes, comentaris que tingueu. Mira, Mireia, comento el que havies escrit abans al xat. La Mireia ens preguntava si imaginem un banc de preguntes amb moltíssimes preguntes on el nom de la pregunta, aquest nom intern, no?, que veiem aquí en el banc de preguntes, numèrica, rectangle, àrea, clar, si l'aula virtual és compartida entre molts docents, tots creen preguntes i diguéssim que no utilitzen termes prou descriptius per cada tipus de pregunta, clar, no està clar a cada pregunta, diguéssim, quin contingut treballa o quin contingut pregunta, no? Llavors, si hi havia algun tipus de cercador que cerqués pel contingut, diguéssim, pels enunciats de les preguntes, no? Imaginem un banc de preguntes amb 500 preguntes. No, bueno, jo ja l'he contestat pel xat, no, això no existeix, però el que sí que tenim, exacte, és l'opció de veure almenys el text dels enunciats. Llavors, si aquesta opció que tens li demanes que sí, que només el text, en la pantalla que estàs llistant totes les preguntes de la categoria, veus el que és l'enunciat i, home, podries fer una cerca interna del navegador amb el control F, no?, de buscar text dintre de la pàgina, si volguessis buscar alguna paraula en concret, i tindries l'opció de trobar-la, de trobar les preguntes, diguéssim, que almenys tinguessin algunes paraules en concret a l'enunciat. O sigui, una manera seria aquesta. I després, una altra forma que té, diguéssim, el model per catalogar les preguntes és el sistema d'etiquetes. Cada, diguéssim, cada pregunta, si edites la primera, per exemple, hauries d'editar una pregunta i a baix de tot, de totes les preguntes del banc de preguntes, tenia aquí un banc per compartir, però a baix de tot, totes les preguntes tenen una secció, etiquetes, i aquí el que tens l'opció és de posar paraules, bueno, d'etiquetar les preguntes, no? O sigui, a banda de poder organitzar les preguntes per carpetes, per categories, doncs tens l'opció de posar-li etiquetes. Tu pots etiquetar amb una mateixa etiqueta preguntes que estiguin en una mateixa categoria o preguntes que estiguin en categories diferents, val? I aquest etiquetat et serveix o bé per fer cerques, com hem vist abans en la pantalla anterior del banc de preguntes, tu podries buscar totes les preguntes que hi ha en una categoria o en una categoria i totes les subcategories que tinguin una etiqueta determinada, o fins i tot en el sistema de qüestionaris de preguntes aleatòries li podries dir que t'afegís preguntes aleatòries a partir d'aquestes etiquetes. O sigui, normalment el sistema de preguntes aleatòries, bueno, això no hem tractat avui, que és una cosa més genèrica, una miqueta del funcionament dels qüestionaris, no? Però normalment, quan en un qüestionari li demanes N preguntes aleatòries, normalment li indiques una categoria concreta, no? Agafa'm 3 preguntes aleatòries d'aquesta categoria que en té 10, no? Però també tens opció d'afegir preguntes aleatòries a partir de les etiquetes, no? Però N preguntes aleatòries de preguntes que tinguin aquesta etiqueta.
No sé si, Mireia, contesto una mica Sí, el que preguntaves. Jo crec que amb l'opció de poder veure els enunciats en text, fer una cerca, no? Sí. O almenys t'estalvia del fet d'haver d'entrar dintre de cada pregunta i veure l'enunciat o veure exactament què pregunta aquella pregunta. L'ideal és posar un títol ja una mica descriptiu, perquè si no posem prova 1, i anem posant així, aleshores no distingim. Llavors, posar sempre un títol una mica descriptiu a les preguntes, però si no, ja dic, tens aquesta opció. L'únic que, bueno, aquí surten tantes coses que al final te pots perdre. Moltes gràcies. L'ideal és, si es treballa amb altres docents, potser acordar una mica un sistema de nomenclatura, un sistema d'etiquetatge, organitzar-se per categories, no? En funció de la temàtica. Surt qui l'ha creat, o sigui, que et dona una pista, o sigui, qui l'ha creat i quan l'ha creat, o sigui, que és una altra manera de veure qui fa què. Gràcies. Molt bé. El tema de les etiquetes, Aïda, això és en el moment que edites la pregunta, abans de tot, o sigui, no et cal crear les etiquetes a priori. El primer cop que afegeixes, o sigui, això és a nivell d'aula virtual, el sistema d'etiquetes, d'acord? I de banc de preguntes. Cada banc de preguntes té les seves etiquetes. Llavors, en el moment que tu escrius el text d'una etiqueta nova, es genera i l'associa en aquella pregunta. Si vas en una segona pregunta i li vols afegir la mateixa etiqueta, donant-li el desplegable, veuràs les etiquetes que ja s'han creat a priori. Exacte, és que hauries de crear una etiqueta Q. Si ara deses i anéssim a una segona pregunta, a una pregunta diferent, aquesta etiqueta ja existeix. Llavors, on pots crear una de nova? Vale, és que com he vist el desplegable, dic, doncs, quan no tingui cap, què triaré? Vale, però simplement edites i se te crea. Vale, ja correcte, està. Sí. En el moment que tens una etiqueta creada amb una pregunta, aquella etiqueta ja existeix al banc, veus, ja et surt per aquí. Bueno, aquí, com que el text, per l'ample de la pantalla, aquesta cosa verda que surt per aquí al mig. Sí, això és per senyalar, perquè veieu on estic. Aquí. Bueno, ara ja et sortiria l'etiqueta 1 i afegir una segona, etc. No, és útil a nivell de tenir una organització paral·lela, diguéssim, al sistema de categories, que és més tancat, no? Sí, a vegades per fer coses aleatòries feia subcategories i al final tinc allà un arbre que potser no caldria per fer. Correcte, amb les aleatòries també funciona molt bé. I bueno, tot l'altre molt interessant. Jo havia fet servir les calculades simples només, però bueno, està bé veure tot això. Vale, gràcies. Molt bé. No sé si hi ha alguna qüestió més, algun dubte. Doncs perfecte. Moltes gràcies, Josep Maria. De res. Com sempre, fantàstic. Això, bueno, l'enregistrament el compartirem a l'espai. Pels que esteu connectats, sapigueu que hi ha l'enllaç a l'enquesta a l'aula dels webinaris, que em sembla que està obert durant 60 minuts, una horeta a partir d'ara. I no res, agrair que hagueu estat aquí al webinari i, bueno, i ens veiem en properes sessions. Josep Maria, moltes gràcies. Molt bé, a vosaltres. Fins a propera. Moltes gràcies.